Bon dia, soc en Pau Majesté, soc R4 de Pediatria d'aquí de l'Hospital Parc Taulí. Nosaltres normalment en el nostre dia a dia sempre comencem pel matí amb el passe de guàrdia, que ens reunim tot l'equip de pediatria, des dels residents fins a tots els metges adjunts de totes les especialitats de pediatria, i ens reunim tots per fer una visualització de tot el que ha passat durant la guàrdia, tant a les UCIs com a les urgències de pediatria, i s'expliquen als pacients. I després sempre aprofitem per fer una revisió bibliogràfica d'algun tema, que aquí presenta tant els residents com els adjunts, com d'altres àrees externes de l'hospital que sempre ens venen a fer formació. I després cada resident en el nostre dia a dia anem en el nostre dispositiu on ens toqui rotar en aquells mesos. La veritat és que l'acollida aquí a l'hospital ha sigut molt bona, en la meva opinió, per part tant del que són els residents, no? R2, R3, R4, i la pinya que hem fet amb els R1s, com ens hem apoyat entre nosaltres, i com ens han ajudat també els Rs més grans a poder organitzar les guàrdies, poder fer-nos el dia a dia aquí, fer un hospital que l'equilibri és perfecte, no? Tens moltes subespecialitats, no has d'anar a un altre hospital a rotar, pots quedar aquí a veure-ho tot, no? I a més és un hospital que és molt nou, té molta llum, la planta de pediatria és molt nova, les urgències també, llavors això també et fa sentir com molt còmode i jo ho recomanaria molt, la veritat.